Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Vostès són del celler Figueria Vins? Sí, som de la Figuera, som un celler familiar, treballem les vinyes pròpies i aquí està el responsable des de la viticultura fins a la cadena comercial, que és el que estem fent avui aquí a Amposta. Molt bé. Què us agradaria destacar dels vostres vins? Els agradaria destacar és que són vins francs, són vins que la intervenció humana és la mínima imprescindible perquè el vi és un procés natural i fem dos vins des de fa 10 anys. En aquest cas és un criança, que és l'Èlia, amb un cupatge d'un 70% de garnatxa, un 20 de Syrah i un 10 de Cabernet, i un envelliment de 12 mesos en bota i 12 mesos en botella. I després també tenim el vi potser més particular des d'un principi, que és un 100% garnatxa de vinya vella, que és aquest, que es diu Pater, i aquest està 3 anys al celler i està fet exclusivament amb vinya vella, vinya de més de 40 anys i més de 80 anys. De 3 finques diferents, de 3 indrets diferents i crec que són molt representatius del terroir de la Figuera. Perfecte. Doncs moltes gràcies. De res, Vinga. vosaltres. Adéu.